Molt bona tarda. Comencem la sessió d'avui, ja acabant quasi aquest cicle de la governança en la ciència. I avui tenim el plaer de tenir el Pere Puigdomènech aquí, que ens parlarà també del tema. Vull doncs, donar-li la benvinguda, agrair-vos a tots els que esteu aquí presents i als que esteu en línia d'assistir a aquest acte, i dono la paraula el Jaume Miranda, que farà la presentació. Tenim avui aquesta, com s'ha dit, aquesta desena conferència d'aquest cicle de Dijous de Ciència 2021. I volem agrair al professor Pere Puigdomènech la seva conferència, que té com títol Objectius de la recerca a Catalunya. Petit problema. No els hi glosaré i llegiré el currículum del professor Puigdomènech, que tenen un microcurrículum en el programa, però sí voldria fer una petita reflexió del professor Puigdomènech. Em dona la impressió que ell... Hi ha moltes persones que són excel·lents científics, que generen coneixement i enriqueixen la seva societat. Però n'hi ha una minoria que entenen que aquest coneixement és necessari que es cristal·litzi i acaben creient que poden servir més enllà del seu coneixement creant un ens, perquè aquesta cristal·lització creixi i es transformi en una institució. Ell és de la classe aquesta, classe fundador. Ell va impulsar, ell i altres persones, naturalment, el CRAC, que és l'Institut de Recerca en Agrigenòmica, que a la seva vegada és un conjunt de quatre institucions, el CSIC, l'IRTA, l'Autònoma i la Universitat de Barcelona, que també té mèrit que les quatre institucions es posin juntes, que a la seva vegada va cristal·litzar els coneixements una mica dispersos amb una sol ens, i té un institut, hi ha un institut a la Universitat Autònoma de Barcelona que és una veritable referència en aquest camp. Aquest ens transcendeix fins i tot el coneixement, diguem, separat, i l'estar junt genera un empòrium de ciència en aquest àmbit. Ell en aquest moment és també ombudsman o ombudsperson del CRAC, d'aquest Centre de Recerca en Agrigenòmica, i president de la secció de Ciències Biològiques d'aquesta casa. I avui li agraïm que estigui present perquè ens il·lustri respecte a aquest petit problema que és els objectius de la recerca a Catalunya. Gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Miranda. Moltíssimes gràcies, presidenta, per convidar-me avui en aquesta sèrie tan interessant que esteu organitzant vosaltres. Efectivament, plantejar-se per què serveix i com organitzem i de quina manera traiem el màxim possible dels recursos que tenim a casa nostra, doncs és un tema que no és obvi, que no és fàcil de resoldre, i jo el que faré aquesta tarda és fer una reflexió personal. És a dir, si anem posant les diapositives, jo avui intentaré tractar aquest tema en tres dimensions, amb diferent profunditat. Una és per què serveix la ciència. Per què ens ocupem d'aquest tema, per què la societat inverteix en ciència. Segon, quins són els actors de la ciència. És a dir, qui participa de la recerca científica d'una manera general i en particular a casa nostra. Tercer tema, una tercera dimensió, és l'operativitat, com funciona. És a dir, qui la fa funcionar, com funciona també doncs, des de diferents nivells. Del primer en parlaré poc i intentaré centrar-me en els altres dos perquè em penso que són els que poden ser més interessants
vist el tipus de discussions que hi ha hagut durant aquest cicle. I hem de tenir en compte que la ciència està en transformació des de molts punts de vista, intrínsecament per la seva pròpia dinàmica i per moltes de les dimensions aquestes que nosaltres estem tenint. Si anem, la meva xerrada d'avui serà, primer parlaré breument d'aquest primer tema, després intentaré dels altres dos i analitzar com està funcionant això a casa nostra i intentar veure com podríem fer-ho funcionar d'una manera millor. Doncs jo he escrit en diversos llocs que a mi em sembla que podem definir com a quatre tipus de funcions de la ciència. Per mi l'essencial, el que fa que justifica la ciència, ha justificat la ciència des dels inicis, que evidentment, com tantes altres coses, hem de buscar a Grècia, segurament, en la Grècia clàssica, és l'avanç en el coneixement. L'espècie humana té una curiositat sense límits, té una ambició de coneixement sense límits, i la ciència respon amb això. És l'eina que la nostra societat té per intentar resoldre aquest desig de coneixement. De la mateixa manera que nosaltres tenim forners quan tenim ganes de fer pa, doncs tenim investigadors que tracten això de respondre a les qüestions que nosaltres tenim. Com és l'univers que estem vivint, quina és la matèria que estem fet, per com som nosaltres, d'on venim, per què emmalaltim. Moltíssimes d'aquestes qüestions, doncs, és la base. Per mi aquesta ha estat, és i serà la funció essencial de la ciència. I d'alguna manera ja anirem sortint tot això, no? Però d'alguna manera, si aquesta és la base essencial de la ciència, per això, per aquesta raó, doncs existeix una financiació pública. És una funció que es va desenvolupar durant el segle XX, no existia abans. És una funció del segle XX que els poders públics, la societat, mitjançant els seus representants i els seus governs, doncs han decidit finançar la recerca pública. I d'alguna manera aquesta és, ja ho anirem discutint una miqueta, però aquesta és, per mi, el que justifica la ciència mateixa. Però, evidentment, ja hem dit, estem en un món en transformació i estem en un moment en què la indústria, l'economia, té un component tecnològic essencial. La competitivitat de la indústria, moltes vegades, i cada cop més ho veiem en aquests moments, té un element de coneixement, té un element d'innovació. I, per tant, lògicament, si la nostra societat té unes despeses en ciència, ens demana, escolti, ajudi vostè a la nostra economia a ser més competitiva. Això no deixa de crear contradiccions, no deixa de crear tota una sèrie de qüestions entre les unes i les altres, però evidentment que la ciència té que respondre també a aquesta demanda de la societat perquè és clau en el funcionament de l'economia. Per tant, aquest és un altre tema essencial. Un altre tema també separat dels altres, l'assessorament en la presa de decisions. De vegades no ens n'adonem, però ara, per exemple, en la crisi del Covid hem vist que de sobte apareix una pandèmia que ningú esperava i hem d'intentar respondre-la. Per fi, aquí a Catalunya s'ha fet un comitè científic. Hem passat gairebé tota la pandèmia sense un assessorament ben clar i ben fet. Ara, finalment, tenim un comitè científic amb una veu de la seva presidenta,
Això és una cosa normal. Fixin-se el que està passant a La Palma. Hi ha un volcà i de repent apareix aquest volcà. La ciència, la predicció de volcans és impossible. No pot respondre, dir-li, escolti, miri, la setmana que ve s'acaba això. Això no pot fer-ho. Per què? Perquè les dades que tenim, els mètodes que tenim, doncs ens ho permeten. No tenim prou informació ni tenim prou mètodes per fer-ho. Però sí, sí que la ciència ens diu, escolti, miri, estan sortint gasos d'aquesta mena, això està canviant aquesta viscositat. Jo crec que hi ha també doncs, els vulcanòlegs, els geofísics, que potser estaven una miqueta abandonats, de repent demostren la seva importància de tenir gent ben formada amb aquests casos. I, de fet, per exemple, doncs, bueno, masses problemes sobre les persones, no hi ha hagut, evidentment, sobre l'economia, evidentment, però, clar, les Canàries és unes illes volcàniques i, per tant, és esperable, com és esperable que un dia doncs, hi hagi una erupció al Vesubi, al voltant del qual hi viuen 600.000 persones, i alguna cosa hauran de fer els italians. Per tant, assessorar la presa de decisions és també clau. La ciutadania també ens demana, escolti, ajudi'm a prendre decisions, a entendre el que passa. I jo crec que, per exemple, aquí a l'Institut estem fent un esforç doncs, a intentar doncs, participar en aquest tema. Una reflexió en qüestions ètiques de base científica és un tema que potser no s'havia plantejat massa fins a aquest segle, no? En el qual la ciència està intervenint en temes que afecten a la nostra vida personal i a la nostra visió del món d'una manera molt profunda. El començament de la vida, les tecnologies de fecundació in vitro, les maneres que tenim avui dia doncs, de definir com comença la vida i com acaba, també. Moltes d'aquestes decisions, i clar, ens hem de plantejar com ens n'aprofitem d'aquestes, o no, perquè cadascú té els seus propis valors. I, per tant, jo crec que la ciència també necessita que fer servir el seu coneixement perquè la gent, de forma individual i de forma col·lectiva, pugui prendre les seves decisions. Per tant, tenim diferents funcions a molts diferents nivells. Jo m'he acostumat a definir aquestes quatre funcions. I, per tant, com dic aquí, la ciència és una activitat essencial en una societat avançada i democràtica. Si volem avançar en el coneixement, si volem que la nostra economia sigui competitiva, si volem prendre decisions ben fonamentades, si volem elaborar els nostres valors sobre allò que anem coneixent i allò que podem anar fent, necessitem doncs, de tenir una ciència amb un prou coneixement, una ciència que tingui doncs, una capacitat per respondre a aquesta raó. Per tant, aquesta és la meva conclusió. I un altre punt que he posat aquí, perquè arreu del món s'està qüestionant de vegades. La llibertat acadèmica és un tema que havia estat molt important fa uns quants anys, potser ens n'havíem oblidat una mica, està tornant aquest tema. Un dia potser hauríem de parlar-ne una miqueta més a fons d'aquest tema. No estem parlant únicament de que hi ha alguns països, inclús de l'àmbit europeu, en el qual comença a haver-hi amenaces clares per certs tipus de recerca, per certs tipus de maneres o de temàtiques que molesten en els poders. Això doncs, hi ha, per exemple, una gran discussió sobre la seguretat de la ciència. Amb els virus també se n'ha parlat, però no únicament. Hi ha tota una sèrie de qüestions. Per tant, mica a mica haurem de començar a preocupar-nos de la llibertat acadèmica. Bé, per tant, aquesta és la primera part de la qual no en parlaré. Si volen, faig una miqueta de propaganda. He publicat l'any passat un petit llibre que em va encarregar el CSIC, en el qual elaboro aquests temes amb una miqueta de més de profunditat, si algú vol mirar-ho.
Jo m'agradaria avui, doncs, sobretot, parlar d'això, dels actors de la ciència, que són, evidentment, els primers actors són personal. Qui fa la ciència? Bueno, la ciència ho fa un conjunt de persones, d'homes i dones, que fan aquest tipus de feina. I són a diferents funcions. Dintre dels actors de la ciència tenim científics, evidentment, l'investigador. Aquest era potser el paradigma, el científic aquest, tancat a casa seva, fent les seves coses, però avui dia no és així. Avui dia el científic, que a més hi ha científics de molts diferents nivells, de moltes diferents feines, necessiten també molt sovint suports tècnics, persones que facin marxar, facin funcionar aparells, per exemple, que sàpiguen i conservin el coneixement de tècniques que estan a la base de la ciència experimental, per exemple, però únicament experimental. Avui dia tenim la nostra ciència es basa cada cop més en grans bases de dades i algú les ha de gestionar, algú les ha de treballar, algú les ha d'elaborar i mantenir totes aquestes bases de dades. Per tant, necessitem tot un personal tècnic de gestió, perquè també, evidentment, això s'ha de gestionar els diners, en parlarem una miqueta també d'això. I la comunicació. Si estem en una societat democràtica en la qual la ciència doncs, és un element clau, com estic convençut, del seu funcionament, els resultats de la ciència tenen que traslladar-se d'una manera fàcil, d'una manera continuada a la societat. Evidentment, la ciència ella mateixa, ja sabem tots, que cap resultat de la ciència no existeix si no es comunica. La primera cosa que fa un investigador quan té un resultat és enviar-ho a publicar amb una revista, que en general llegeixen els propis col·legues, perquè així funciona la ciència. Però aquest no és únicament el tipus de comunicació que és necessari. És necessari també una comunicació, doncs, per exemple, a la indústria, o també és necessari en els polítics, o també és necessari doncs, en la societat en general. Perquè la societat, que és la que manté la ciència, té, número 1, el dret de tenir, de conèixer tot això que s'està avançant i coneixent, i després perquè acabarem doncs, tenint, doncs, acabarà sent la societat la qual acaba decidint el que en fem de la ciència. Centres. Això és un tema important, com ha dit en Jaume Miranda, crear què vol dir fer un centre. Un centre és un espai en el qual conviuen doncs, investigadors, tècnics, gestió, tot aquest que estem dient, en el qual s'elabora tota l'essència, es gestiona i es comunica. I el sector número 1 sempre en el nostre món occidental són les universitats. Les universitats és l'actor essencial. Pensem, per exemple, doncs ara veurem uns certs números dels números d'investigadors que tenim a casa nostra, però tenim de l'ordre de 15.000 professors universitaris, que són una part essencial de la nostra acció de la ciència. També tenim xarxes de centres, centres i xarxes de centres. Aquí a Catalunya en tenim exemples molt ben coneguts. També és important que estiguin en xarxa, que d'alguna manera doncs, no estiguin allà, com l'investigador ell mateix. En els països en els quals doncs, som més actors de la ciència, aquestes xarxes són importants, com és a França el CNRS, o com és a Alemanya el Max Planck Institut. El model anglosaxó és més aviat d'universitats, que està dient, no? Però també tenen les seves xarxes de centres. A la Terra tenen l'MRC que fa altres coses, però també té centres. I l'NIH als Estats Units, o l'USDA. Per tant, els centres, que sobretot tenen funcions per fer una recerca
que té un objectiu determinat, fer la bomba atòmica, per exemple, doncs, en un cert moment als Estats Units, o col·laborar, per exemple, en la recerca agrícola per la producció d'aliments, o la medicina. No? Per tant, els centres és un punt important, que en general són dirigits a temes concrets, que és difícil que facin les universitats. Grans infraestructures, això està molt clar, avui dia hem parlat de dades. Aquí a casa nostra doncs, tenim el BSC, que té un supercomputing, el CNAC, que fa la concessió de DNA, tenim, sens dubte, el sincrotró, per exemple, que és una gran infraestructura. Tenim tota una sèrie de grans infraestructures que cada cop són necessaris. Si volem fer certs experiments, hem d'anar a un sincrotró. Si no, no els podem fer. I, per tant, necessitem grans infraestructures. A part d'això, tenim altres actors. Tenim fundacions privades, en alguns casos, que a vegades poden ser molt importants, que creen els seus propis centres. Hi són consorcis. El CRAC, com ha dit en Jaume Miranda, és un consorci en el qual el que s'ha fet és intentar ajuntar diverses institucions per fer una cosa conjunta i empreses. Les empreses, evidentment, les empreses són uns actors essencials de certs tipus de recerca, indicant les seves prioritats, financiant algunes recerques i fent que al fons que els resultats de la recerca doncs, arribin a la societat. I els financiadors, ha dit personal, centres financiadors, són tres actors essencials. Financiadors que poden ser, doncs, ja hem dit que una gran part de la financiació, sobretot de la recerca més bàsica, ve de agències públiques. I així s'ha fet en els últims, doncs, des després de la Segona Guerra Mundial. S'ha anat creant aquestes agències públiques que tenen els seus propis mecanismes, que ara veurem com superen. Fundacions, empreses, evidentment, com ja hem dit, les fundacions poden ser privades. En aquests moments, per exemple, una de les dos grans fundacions que hi ha en el món, una d'elles és la Fundació Bill & Melinda Gates, que en aquests moments és segurament el més gran finançador de recerca per resoldre problemes de fam i salut en el tercer món, el més gran. Aquí tenim la Fundació La Caixa, per exemple, que té un impacte que no despreciable, al contrari, té unes accions molt interessants de financiació. I tenim, per exemple, la Fundació de la Marató de TV3, que no deixa de ser un experiment molt interessant, una activitat, sens dubte, basada en les aportacions de la gent. Per tant, tenim tots aquests actors de la ciència. I això com funciona? Bueno, doncs funciona perquè la ciència, d'una banda, tenim l'execució de la ciència. És a dir, hi ha qui executa, qui la fa, la ciència. I això són els investigadors, amb centres i amb financiació, que ens venen d'algunes d'aquestes. Per tant, hi ha d'una banda el qui fa la feina de la recerca. Qui l'avalua? Per aquest és un tema importantíssim, perquè d'una banda, no tot el que algú podria pensar que es fa, que es pot fer de recerca, es pot fer, té financiació. A tot arreu del món, a tot arreu, hi ha sempre uns límits en la financiació. Algú té que dir, no, és que aquesta és una financiació més interessant que aquesta altra, jo poso els meus diners aquí i no els poso aquí. I, per tant, tenen que haver-hi mecanismes d'avaluació. Tenen que haver-hi mecanismes d'avaluació del personal. Aquest l'incorporem en el nostre centre, aquest el promovem i per tant hem d'avaluar-lo. Per tant, la tasca d'avaluació és essencial en la ciència avui dia. Evidentment, després avaluem els resultats. Per tant, l'execució és un tema que té que estar separat de l'avaluació i el finançament també té que estar separat d'aquests. És a dir, un organisme posa uns diners
determinats, busca mecanismes d'avaluació que li permetin d'executar. Aquestes són tres grans maneres amb les quals clàssicament la ciència està funcionant. I tot això, com veu, és un sistema multidimensional en el qual ens dona aquesta complexitat de la ciència actual. I la comunicació, potser clàssicament es deia això, execució, avaluació, finançació. Però també vull dir, jo crec que avui dia hi hem d'incloure la comunicació, ja he dit que és importantíssim, i hem d'incloure un altre tema també important, que és la integritat científica. No en parlarem avui, però és un tema creixentment important que hem de fer, que participa en tot aquest conjunt. Tot el funcionament no té sentit si no es fa en un entorn de bones pràctiques, però avui no en parlaré d'aquest tema. Aquí a Catalunya, si ara deixem aquestes consideracions i parlem del que passa aquí a casa nostra, que és l'objecte de la meva xerrada d'avui, he agafat per començar l'avantprojecte. En el Parlament de Catalunya hi ha un avantprojecte de llei de la ciència. I... Ai, ha passat aquí. Oh! Ha passat alguna cosa? S'ha apagat això, no? Ah, no? És pagat això? Ah, molt bé. A casa nostra doncs, hi ha un avantprojecte que en el Parlament de Catalunya que s'està en aquests moments discutint i esperem que s'aprovi aviat, s'ha fet per procediment d'urgència. Què fa aquesta llei? Endreçar. D'alguna manera, aquests elements que hem estat presentant doncs, els endreça, com diu l'ordenació, ordena el sistema. La governança, com dic, algú governa, les persones, els agents, centres que sigui, altres agents, agències de suport i finançament, és això que hem estat dient, promoció i transmissió dels resultats, la comunicació, internalització i acció exterior, jo també en parlarem una miqueta, el mecenatge, perquè evidentment és important, hem dit que finançadors són els poders públics, però també altres, i per tant el mecenatge és important. I al final també hi ha un títol, que és el Comitè per la Integritat de la Recerca a Catalunya, perquè ja he insistit abans que aquest és un tema clau. Tot el sistema, diguéssim, s'enfonsa si no hi ha si no hi ha unes bones pràctiques, si el sistema de recerca no és credible, i és credible si se segueixen doncs, unes maneres de funcionar correctes. Per tant, què és el que fa això? Endreçar. Aquesta llei no dona contingut, no diu posarem tants diners aquí, no ho diu, ni afavorirem un tipus de recerca amb un altre, no ho diu. Endreça, i està mal, que no està malament intentar fer-ho perquè hem vist la complexitat que té el sistema. A Catalunya, a casa nostra, el sistema té un sistema, s'ha decidit d'alguna manera o s'ha donat lloc a que el sistema amb dependències múltiples. Jo diria que el sistema nostre depèn de Catalunya, depèn d'Espanya i depèn d'Europa, ara veurem una mica, i evidentment depèn d'empreses, depèn de fundacions. En quant al sistema de funcionament, en quant a aquestes dimensions que hem parlat, depèn de les tres accions, dels sistemes que tenim, geogràfics o polítics, que són aquests que ens governen a nosaltres en aquests moments, que és Catalunya, Espanya i Europa. El nostre sistema depèn dels tres a diferents nivells. I, de fet, hi ha hagut, sembla haver estat, i ja veurem que es referma, que focalitzar la inversió en personal i centres més competitius en convocatòries sembla ser l'estratègia. A Catalunya sembla, d'alguna manera s'ha dit explícitament, i ja veuran que també es continua dient, el que hem de fer és tenir bon personal, bons centres i que vagin a buscar els seus diners. Per tant, això què vol dir? No els financiarem nosaltres. Per tant, vol dir que des de Catalunya podem financiar personal, estem financiant personal, estem financiant centres, però no estem financiant la recerca. Per tant, això és una cosa que s'hagués pogut, ara veurem, que s'hagués pogut fer d'una altra manera, però aquest és l'estat.
I això què vol dir? Implica sistemes competitius, oberts i fiables. Si allà on anem a buscar els diners no és competitiu, si anem allà a buscar fiables no és fiable, de què ens servirà tenir millor gent, tenir els millors centres, si allà on anem a buscar diners no és, no té prou diners i no és competitiu i fiable. Per tant, això és un altre dels elements que anirem discutint. Aquí he agafat, ara faré una mica d'història, perquè aquí he agafat un article que va publicar a Fina Bellar fa uns anys sobre 25 anys de la ciència, de fet, es focalitzen a la CIRIT, que va ser durant molts anys un dels elements claus de la política científica. I aquí comença que la primera acció de recerca es va fer un decret de l'any 1980. Estem començant molt aviat. Aquí el govern de Catalunya ho va fer molt aviat. I fixin-se que ja l'any 83 es va presentar una proposició de llei sobre la recerca, que no s'aprova mai. Aquesta que hi ha ara, aquesta que s'aprovarà ara, sí, potser sí, doncs és la primera. Perquè el que diu la Constitució espanyola i el que diu l'Estatut d'Autonomia és que la recerca és competència del govern de Catalunya, però també diu que la coordinació és competència del govern d'Espanya. I per aquesta raó va haver-hi, ràpidament, quan Catalunya es va començar a fer això, el govern de l'Estat va aprovar el 86 la Llei de la Ciència, del Fomento, i fixin-se que diu Fomento i Coordinació General, que és el que diu la Constitució. La Constitució diu el Fomento i la Coordinació General és de l'Estat, però és una llei molt detallada que va molt més, però llavors va haver-hi, pels qui ho sàpiguen, va haver-hi un recurs d'inconstitucionalitat demanant la transferència de les competències, que no va ser atorgat. L'any 92 la sentència va dir que cadascú amb els seus diners faci el que vulgui. Hi ha el que diu competències concurrentes, cadascú faci el que vulgui. Va haver-hi una transferència, que va ser l'IRTA, va ser la transferència de recerca en agricultura, que va ser abans de tot això, segurament es va transferir tota la recerca en agricultura, totes les competències en agricultura, i incluïa una part petitíssima, aquí el que era línia de l'Estat, aquí a Catalunya era testimonial, era una cosa molt marginal, però va ser l'origen i va ser l'IRTA que va donar aquí aquesta fet. Jo voldria dir aquí dalt, en aquest article, es diu una cosa, fixin-se, diu, es crea la CIRIT amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. En un cert moment hi va haver-hi la possibilitat que l'Institut agafés les transferències de recerca, inclús que transferissin el TSIC a l'Institut. I això no es va donar per raons que seria molt interessant analitzar. Hi ha gent que diu que va ser Catalunya qui no va voler, hi ha gent que diu que va ser l'Estat qui no va voler. Però vaja, això està obert. En qualsevol cas, sí que és cert que se'n va parlar. I aquí apareix ja una miqueta a l'Institut. Quan parlem d'aquesta competència compartida, fixin-se aquesta estadística d'on venen els diners de les universitats gens vinculats. I això, fixin-se que quan aquí es fa administració de l'Estat, es diuen aquí, a Europa, la Generalitat i altres. I fixin-se que es mira l'any 2019, ha canviat una mica amb algun altre any, però fixin-se que els diners per recerca que arriben a les universitats, que són 243 milions, gairebé la meitat ve de l'Estat. És a dir, la recerca d'aquí depèn de l'Estat, dels diners que anem a buscar a l'Estat. D'Europa en venen 72, que és una part important, la Generalitat, doncs, 43, fixin-se, en l'any 2019, 45% ve de l'Estat, 29% d'Europa, 19% de la Generalitat i altres, el 5%. Per tant, aquí és la demostració d'aquesta responsabilitat compartida i que, d'alguna manera, la importància que té la finançació de l'Estat. El pressupost del 2022, que ara entrarà en el Parlament, que s'acaba de començar a discutir, diu que
tindrà 827 milions d'euros i que es gasta, fixin-se per exemple que aquí la GAUR, l'agència que és la que despesa, té 56, si no m'equivoco, és que no vaig gaire bé, aquí no es veu gaire bé, però, i quines les prioritats, ja ho diu, repeteix que hem de buscar investigadors, hem de buscar centres que siguin competitius i que vagin a competir a fora. Per tant, aquesta política segueixen així en el pressupost de l'any 2022. I fixin-se que molta d'aquests diners, per exemple, el Departament de Recerca en gasta una part relativament petita, significativa, però hi ha una part molt important que també és recerca biomèdica que depèn de sanitat. Els pressupostos en generals de l'Estat, aquest també és aquest projecte que està ara discutint-se, que s'aprovarà relativament aviat, fixin-se que hi ha el que és el Ministeri de Ciència té dos grans capítols, que són pràcticament el mateix, que és l'Agència Estatal d'Investigació, que està aquí dalt, i el Consejo Superior d'Investigacions Científiques. I fixin-se que són uns volums molt semblants. En l'any 2011 el volum del CSIC va créixer de manera molt important perquè va absorbir a l'INIA l'Institut Oceanogràfico i el Geogràfico, i ara pràcticament no s'ha mogut, però fixin-se que és un pressupost de 1.100 milions, és un pressupost molt important, semblant al que té de l'Agència d'Investigació, que ha crescut moltíssim aquest any perquè hi ha accions noves que venen d'aquests fons Next Generation, que ja veurem com es distribueixen. I fixin-se també que ja aquí també es posa l'Institut de Salut Carlos III. L'Institut de Salut Carlos III, que també fixin-se que el pressupost és un pressupost important. Pensin que, per exemple, tots els centres del Carlos III estan a Madrid, tots. Tenen unes activitats importants que es distribueixen, com són els cibers, per exemple, dels quals Catalunya és un actor molt important i en alguns casos és predominant. Però, si parlem de centres, i si parlem de funcionaris, per exemple, estan tots a Madrid, del Carlos III. I el CSIC està més repartit, ara veurem un exemple del que sigui. Però fixin-se vostès, aquesta és el que fa l'Estat, l'agència i el CSIC. ¿Vale? Si mirem, per exemple, el CSIC, clar, els centres i unitats d'excel·lència, el CSIC té 120 i escaig centres de recerca. I fixin-se que aquí fem servir com a criteri el programa Saber Ochoa, que és el ministeri que financia els millors centres, doncs aquí n'apareixen 6 o 7, i molts d'ells a Catalunya, a més a més. Per tant, un es pregunta, escolti'm, dels 120 aquests que té vostè, aquí n'apareixen doncs 6 o 7, què fan els altres? Què fan els altres, no? Perdona, fa una mica més de 6 o 7, és que tenen més d'aquí 10 o 12. Però és això. Els centres que siguen a Catalunya, aquí agafo la pàgina, directament les dades de la pàgina web, aquí ens ensenya, aquí doncs diuen que l'activitat doncs és de l'ordre d'un 15, entre un 12 i un 15%. Aquí parla d'investigadors i parla de 1.600. Aquest número no vol dir que hi hagi 1.600 investigadors. Hi ha 1.600 persones de personal científic. La gran majoria són postdocs, són contractats. És molt difícil de saber exactament el número, es podria buscar. Però jo diria que investigadors del CSIC deuen haver-ne uns 300, una cosa d'aquest tipus així. I la resta, doncs, són contractats. Fixi's també que el número de tècnics aquí és relativament petit, però dels 13 centres que tenen i 3 mixtes que tenen a Catalunya, doncs la proporció que tenen el Saber Ochoa és molt elevat, comparat, per exemple, amb Madrid, on el número de personal, per exemple, els tècnics és enorme, però la digestió enorme i només tenen 2 o 3 centres del Saber Ochoa. Per tant, hi ha una disparitat en el repartiment del CSIC. Jo crec que ningú s'ho està plantejant massa, tot aquest tipus de coses. Per tant, el sistema espanyol, ho voldria dir, perquè clar, depenem d'ell. El sistema espanyol, en aquests moments, la ciència de Catalunya depèn del sistema espanyol. La meitat dels diners venen del sistema espanyol de recerca. Ell ha tingut etapes molt diverses.
organismes de gestió, l'assessora famosa que va haver-hi a finals de temps de l'UCD o inclús a finals de franquisme a començar, va haver-hi coses, l'OCIT, la CICIT, la FECIT, ha tingut tota una sèrie d'organismes, el Plan Nacional, l'ANEP, que va desaparèixer, ara hi ha l'AEI, que per exemple acaba ara de sortir un nou director, que clar, ara com veurem la seva situació, fixin-se els diners que té, els diners que se li donaran a l'AEI. En quant a etapes, doncs la primera va ser, la fundacional, va ser aquesta llei del 86, de la qual a més es crea el Plan Nacional, que va resultar amb un increment importantíssim de la financiació, que també es va doblar, però va quedar una mica, es va acabar d'aplicar aquesta llei i l'any 2011 es va aprovar una nova llei de la ciència, la tecnologia i la innovació, que va ser votada per pràctica unanimitat en el Parlament espanyol, excepte amb Esquerra Unida, va votar en contra, els va abstenir. Per tant, va ser fruit d'un gran compromís i haig de dir que molts dels per exemple, es preveia que hi hagués tot un pla de contractació d'investigadors, no funcionaris, sinó contractació, i ha quedat residual, pràcticament no s'ha fet. Hi ha un comitè d'ètica que no s'ha fet mai. S'ha complert d'una manera esporàdica, aquesta llei. De fet, ara se n'està parlant d'una altra, ja veurem què passa. Fixin-se, per exemple, també l'any 2006 es va crear una llei d'agències estatals. Per exemple, el CSIC es va convertir en una agència estatal. L'agència aquesta va ser... Per què? Perquè si la ciència entra dintre de l'estructura de l'Estat, la seva gestió és quasi impossible. Per què s'ha incorporat l'INIA i el Geográfico i el Geográfico dintre del CSIC? Perquè estaven en una estructura de l'Estat, no eren agències, i la seva gestió era impossible. Fer un contracte a través d'uns diners de projecte tardaven 18 mesos, per exemple. Si tens un projecte europeu que te'n dona 3 anys, tardes 18 mesos en contractar una persona i, per tant, pràcticament no pots fer res. Era absolutament kafkià. Ara, en lloc de 18 mesos, no se'n tarden 6, que ja és una cosa. Per tant, doncs, les agències eren... Però resulta que l'any 2015 es va aprovar una llei de regiment jurídic del sector públic que elimina les agències. I dient que no han complit amb la seva finalitat. Bé, en aquests moments, doncs, estan a l'aire, continua estant a l'aire. Què se'n fa de tot això? Les agències que hi ha doncs estan a l'aire. I jo diria que això reflecteix, sobretot aquest va i ve, aquestes anades i vingudes, reflecteixen mecanismes interns profuns de l'Estat espanyol en el qual la burocràcia acaba controlant, acaba impedint moltes de les accions més dinàmiques que es puguin fer, però amb això és on estem en aquests moments. I continuo dient, d'aquest sistema depèn la meitat. Deixi'm fer un petit recordatori meu, després personal, com que ara estic de mèrit, doncs un fa recollir les coses que té. Jo l'any 78, fixin-se, vaig publicar en Nature un article que es deia Spain has forgotten her scientists, i que diu que tots els científics estem esperant que la nova, això era abans de l'aprovació de la Constitució espanyola, que les coses canvien a Espanya. I vaig publicar durant una vintena d'articles, per exemple, això, doncs, la Constitution leaves science policy open, en fi, bueno, doncs, tota una sèrie de... A més, em vaig cansar perquè estava cansat de dir desgràcies i, per tant, doncs, vaig renunciar. També he anat publicant articles, per exemple, en El País, en el qual, per exemple, fixin-se aquí a baix a la dreta hi ha una cosa que diu algo no funciona en els projectes d'investigació. Jo estic convençut que moltes de les maneres de funcionar del sistema que hi ha només s'entén moltes vegades si mires aquí els tribunals. Per tant, no hi ha, en la meva opinió, no hi ha un sistema fiable. I també he publicat, per exemple, una vegada vaig publicar que em van demanar sobre com es podrien reformar els organismes públics, i una cosa sobre la costa, que tampoc, vaja, no crec que tingués cap incidència enlloc. Però la reflexió, en qualsevol cas, jo crec que jo i altres, hem anat explicant aquest tipus de coses. Això respecte a Espanya. Respecte a Europa, Europa per nosaltres també és importantíssim, ja ho hem vist. Espanya és més a la meitat, però hi ha un altre 20 i escaig % que depèn d'Europa.
En aquests moments, si veiem, l'estructura de l'Horizon Europe, que és el que comença ara a funcionar, li diuen que tres pilars. Excellent Sciences, Global Challenges, Innovative Europe, que tenen uns diners bastant semblants a tots els dos primers. El primer és Excellent Science, i aquí és on hi va la ciència competitiva, realment competitiva va aquí. L'IRC, l'European Research Council, les accions de Marie Curie i infraestructures, aquí és on va la ciència realment competitiva. Perquè en el centre hi ha aquests clústers que estan extremadament prioritzats. Si un mira el que financiarà, el que són, això, la salut, la cultura, la seguretat, la digital, temes importants, sens dubte, i en tenen forces diners, però estan prioritzats d'una manera molt, molt clara. I la innovació és un pilar menor, però que és nou a dintre d'Europa. Però jo diria que si anem a Europa, tenim això. I per això, què vol dir? Nosaltres som molt competitius en l'IRC, sí, perquè allà les regles del joc són clares. Qui guanya el millor, ja està. I a més té un funcionament relativament obert i relativament ben funcionant, on es pretén que realment aquells que presenten millors projectes, que poden presentar-ho millor, puguin guanyar. Per tant, aquí som competitius. Però si mirem els altres, la competició no és tan clara, sobretot en l'hora sí que ens fiquem perquè són consorcis i, per tant, sempre hi ha algú de nosaltres que s'hi enganxa. Però només perquè vegin una miqueta l'evolució de la recerca a Europa, és el tercer pressupost, és un pressupost importantíssim, després de la política agrària comú i de les, accions regionals, és un pressupost important. Però té una priorització complexa. Per arribar a aquestes prioritats és una cosa molt complicada. Fan tota una sèrie de panels, de totes coses que, a més es contradiuen completament, i la priorització és molt complexa i acaba introduint-s'hi molts factors que ningú sap com han entrat. Els consorcis són molt complexes. Si un entra dintre d'aquests complexes, d'aquests consorcis, tot sabrà que això de dintre hi ha de tota mena de grups, entre ells grups boníssims i que fan una feina fantàstica, no ho dic pas, però que és una cosa molt complicada ficar-se en aquests. I normalment aquí nosaltres anem és a remolc en general. Escolta, ens enganxem amb algú i anem tirant. Hi ha de tot, eh? Però és complexa ficar-se en tot això. I un altre tema que jo crec que Europa ens ha decebut, que és la burocratització. Les autories dels projectes europeus són grotesques. I això ha contaminat la burocràcia espanyola, per exemple. En aquests moments, l'AI, per les justificacions, són una cosa demencial i moltes vegades molts centres, jo parlo pel meu, molts centres han de dedicar personal només a respondre a totes les preguntes que fan dels projectes. Com justifica aquell viatge que no hi ha, i falta, a vegades són diferències d'un euro, i per això és un expedient que s'ha de fer. Per tant, i justifica, no és que Europa hi fa igual, és veritat, Europa ho ha començat fent-ho. Jo crec que la burocratització, sobretot la justificació dels projectes, ha estat un resultat decebedor de la política europea. Per tant, deixi'm donar la prioritologia, sobretot aquest aspecte que dic de com es fa la prioritització. Com es fa la prioritització. Un tema que conec perquè ha estat el meu tema de recerca. La biotecnologia, durant molts anys, i aquí agafo un article que van fer unes persones que ho coneixen bé, que van estar dintre de tot el sistema de ciència europeu, va ser des dels anys 70 i 80 la primera prioritat. De fet, inclús a Espanya també, el primer plan nacional era el plan estimulador de biotecnologia. I a Catalunya també, des dels anys 80, es va prioritzar. Per què? Perquè tothom veia que la biologia estava anant molt de pressa i, per tant, hauríem de buscar maneres d'aprofitar-nos d'aquestes dades. I, per tant, tothom ho veia, això. I, per tant, Europa va ser molt important. Fixin-se vostès que en l'any 86, quan Espanya va entrar, estava en marxa una cosa que es deia el BAP, el Biotechnology Action Program, i alguns de nosaltres ens vam enganxar, vam entrar-hi, i vam estar participant a la Bridge, a la Biotech.
Doncs això, quan arriba, i això, per exemple, els efectes que ha tingut a Catalunya, per exemple, això ha tingut un efecte interessant i important. Aquí hi ha un continua havent-hi l'agència Biocat, i aquí ens diu que la biotecnologia basa el 7% del producte interior brut de Catalunya. Sobre el 7% és una cosa seriosíssima, quan el 2 o 3% és agricultura, per exemple. Per tant, si el 7% està basat en la biotecnologia, vol dir que totes aquestes accions doncs, finalment han tingut un reflex. Però fixin-nos en Europe, ha passat una cosa curiosa, la biotecnologia pràcticament ha desaparegut. En el projecte de Health només es menciona una vegada en el pròleg i en el programa de Food i Bioeconomy sobretot apareix el que diu en blue biotecnològic, que són les algues. És a dir, les algues sí que creuen com una cosa confinada i una cosa que no és això, doncs, però amb tota la resta pràcticament ha desaparegut. I jo diria que no és per la importància que té, però s'està veient, escolti'm, les vacunes que hi ha hagut aquí és un producte biotecnològic radical, i ens ha salvat d'una manera, i doncs, mira, en salut no apareixen aquestes coses, escolti'm. Apareix molta cosa de prevenció, que és importantíssim, però no apareix. I jo diria, com es fa aquesta priorització? Doncs, bueno, es fa a base d'interessos, per exemple, aquí ara està molt de moda les coses basades en la natura, aquí apareix un projecte divertit sobre tenir proteïnes alternative protein friendly environment, és una cosa increïble. Apareixen una sèrie de projectes molt, molt basats doncs, en ser políticament correcte. I això jo crec que ha contaminat molt el projecte de la política europea. Per tant, deixin-me... Vale, anem bé. Si anem resumint el que hem estat dient. El personal. Ens hem de plantejar alguna sèrie de qüestions. Quin tipus de contractació volem? És a dir, en aquests moments, molts dels centres de recerca, de les universitats, dels centres, per exemple, del CSIC, són funcionaris i becaris. És a dir, nosaltres tenim personal que té una dedicació important, per exemple, les universitats doncs, tenen unes funcions importants i una dedicació realment molt feixuga per professors universitaris i són funcionaris. I no, a més, no es veu gaire un horitzó que vagi a canviar això. Les noves idees de la llei de les universitats no sembla que ho canviïn. Aquí hi ha hagut intents, des de fa molt temps, hi ha hagut diversos intents a Catalunya de que això canviï, però no sembla que les coses vagin per aquí. Sembla que continuem tenint el funcionariat en la base de les nostres universitats. I és la base, ningú sembla que vulgui canviar, en el CSIC. Ja veuen vostès el pes que té dintre de la política científica de l'Estat. I qui fa la feina? Com que els tècnics, per exemple, s'han reduït moltíssim, tenim poc personal tècnic, excepte en alguns centres molt especials, doncs tenim funcionaris i becaris. I aquest és un sistema extremadament feble. És un sistema en el qual es basa doncs, en aconseguir projectes, en aconseguir becaris i personal funcionari que els professors tenen que donar doncs, moltes classes i que, a més, se'ls demana que facin, que vagin a buscar diners, que vagin a fer tota una sèrie de funcions. És això el que volem? És a dir, continuarem volent tenir el nostre sistema basat en funcionaris i becaris? Perquè ja està veient, per exemple, aquí a Catalunya sí que tenim un sistema de contractació interessantíssim que és l'ICREA. És, sens dubte, una acció importantíssima a casa nostra. Són 270 o 290, no sé. Tenen una incidència molt significativa en el nostre panorama, però són 290 contra 15.000 professors universitaris i potser uns 300 o 400 funcionaris de CSIC. Per tant, ho estem fent i és sens dubte que és un programa d'èxit, no dubto. Però vull dir, no estem basant el nostre sistema en l'ICREA. L'ICREA és un sistema que dinamitza, que té uns efectes puntuals importants, però no és la base del nostre sistema. Per què? Perquè amb els diners que hi ha doncs donen personal de gran nivell i no tenim tots els altres nivells, se'ns escapen.
És el mateix que hem de fer per investigadors, per tècnics, per gestors? És a dir, necessitem, com és el cas de l'altre, i per això no hi ha tècnics, diguem que ens hi fos funcionaris, els gestors també, diguéssim, quin és el sistema que nosaltres volem. Un altre tema, si el nostre sistema es basa en becaris, clar, una de les coses que l'investigador vol és tenir-ne vols, tenir moltes beques. I per tant, si tenim moltes beques, produïm molts doctors. Dir a França o a Alemanya que un investigador té 6 tesis doctorals en marxa sembla una cosa completament fora del món. I aquí és normal. Perquè és l'únic que treballen, perquè són els únics que fan la feina. No tenim tècnics, tenim molt pocs postdocs, que ara han anat creixent, però tenim molt pocs postdocs. Per tant, quants becaris volem produir? Si aneu vosaltres per Europa i veieu, per exemple, programes de contractació de postdocs, veureu una quantitat de postdocs espanyols que estan per aquí, ben formats, i que no troben lloc, estic convençut que acabaran jubilant-se de postdocs, molts d'aquests. Perquè no hi ha oportunitats, perquè si ho basem tot en funcionaris, no hi haurà oportunitats. I a l'altra banda estem creant moltíssima, gran quantitat de becaris. Aquí un desequilibri important que tenim en el sistema a casa nostra. Si contractem, les normes han de ser generals per tothom o específiques pels centres. Ha de ser el mateix que hem de contractar o hem de fer un sistema que sigui, per exemple, clar, evidentment, si agafem el CSIC, és la funció pública. És única, no únicament el CSIC, sinó de tota la funció pública. Hem de fer, per exemple, sistemes que siguin diferents per a instituts de recerca biomèdica, per exemple, en aquests moments estan creixent moltíssim i que potser necessiten un tipus de personal molt, molt especial, que moltes vegades doncs, ajudi a la gent que fa assistència, que és molt diferent, per exemple, de centres de recerca més bàsica. Hem de fer el mateix, hem de continuar. Jo crec que ens ho hauríem de pensar, no crec que en aquests moments ho tinguem. Com promovem? La promoció és un tema importantíssim. Un investigador necessita tenir, d'alguna manera, una certa perspectiva de la seva feina. L'estímul de l'investigador és, sens dubte, la feina que fa, tenir una bona financiació, però al mateix temps també necessita saber com s'avaluarà, quin tipus de promoció tindrà. I jo diria que els sistemes de promoció a casa nostra són essencialment caòtics. No està clar per l'investigador què té que fer. Quan ara parles amb un xicot que està, un xino noia, que estan a fora, et diuen, què tinc que fer per tornar, o el que sigui. Sí. Què els hi dius? Per tant, hem de fer una cosa específica. Digues, parla amb aquest centre que té aquest sistema especial de promoció. Cadascú ha de tenir el seu, o hem de fer una cosa més general. Jo, com saben, no tinc la solució, podem discutir-ho. Jo poso sobre la taula temes que a mi em semblen importants en aquests moments. Un tema que està per tot arreu. Clar, si hem d'avaluar, i això ho hem vist, i a més, si tenim un sistema que a més, doncs és feble en la seva estructura, qui acaba controlant-ho tot, com passa amb les auditories, és el funcionari, els gestors. I aleshores, pels gestors, que tenen moltes vegades formacions doncs, no científiques, doncs estan perduts. És a dir, què és més fàcil? Doncs, fem índexs, fem indicadors, busquem números, polinomis, l'índex d'impacte multiplicat per no sé què, dividit per les tesis, i a més amb un factor de 0,5 per més, vés a saber per què, i llavors tot això suma i 13. Aquest és millor que aquest que dona 12, ja està. Això és l'ideal, i estem tendint d'alguna manera a fer aquest tipus de coses. De fet, amb algunes d'aquests sistemes de promoció o d'avaluació dels investigadors, ja donen la polinomi. Hi ha un comitè, però ja t'ho donen tot fet. A veure què li parece a usted esto. I llavors ja està fet. Hi ha una gran reflexió a nivell internacional per intentar evitar aquest tipus de coses. Els índexs d'impacte de les revistes serveixen per les revistes,
però no serveixen per les persones que publiquen a les revistes. Que, a més, amb cada disciplina és diferent. Que, a més, no pot ser el mateix en física que publiquen 5.000 persones un article que, o en genòmica que en publiquem 700, que no pas, doncs, jo què sé, amb lletres, amb humanitats, que potser publiquen un llibre cada 5 anys. No es pot avaluar la gent de la mateixa manera i els índexs d'impacte no serveixen per això. Pot ser una certa indicació de les coses, no dic pas que no serveixi. Però quin pes donem per la incorporació i la promoció? Jo crec que ens hauríem de pensar. Aquest tipus de coses, ja dic, hi ha reflexions, alguns de les nostres institucions ja han signat la declaració d'hora, per exemple, per dir que no hem de fer servir això, però això jo crec que ens ho hem de pensar. Per tant, per personal, jo crec que unes orientacions generals amb continuïtat en les accions són necessàries per atreure retenir. Jo crec que hem de tenir uns sistemes que ens permetin que sigui predictible. Jo no crec que els investigadors avui dia pretenguin el que deia abans la carrera científica. Dir, tu passaràs aquí, t'estaràs 5 anys i passaràs a l'altre i després potser passaràs un cert tipus de control perquè clar, resulta que hi ha la dona del director que té que passar, saps? I que escolta, espera't una mica que té que passar la senyora. Aleshores, que això passava, no sé si segur que encara passi, però l'altre sí que ha passat moltes vegades. Aleshores, un sistema doncs, de continuïtat que permeti saber doncs, quines seran les accions de contractació del personal, com es farà, qui les convocarà i amb quins criteris i quina promoció hi haurà, són essencials per atreure i retenir els millors. Que és el que fa l'ICREA, a l'hora de la veritat. El que fa l'ICREA és això, unes regles del joc clares, no? I de contractació, de promoció, i ho fa, però clar, té els diners que té i té les accions que té. Val? Els centres. Com creem, mantenim i tanquem centres de recerca? Estem tancant algun centre de recerca? Hauríem de tancar centres de recerca. Aquí hi ha hagut una... El CSIC, per exemple, no es tanca mai. El centre alguna vegada ha passat alguna cosa. Però per què creem els centres de recerca i els mantenim? Els mantenim correctament, els nostres centres? Hi ha alguna manera perquè quan tenim un centre de recerca, aquí a Catalunya se li diuen 47 dintre de la xarxa cerca, per què aquests i no altres? Ningú ho sabrà dir. Són aquests i no uns altres, per raons moltes vegades personals, d'oportunitats, del que sigui, que s'han creat. Però una visió de general, evidentment la nostra referència molt sovint és el Max Planck. Max Planck és un sistema molt compacte. Els centres es pensen molt quins centres es creen, s'ho pensen molt. Tenen un senat format sobretot per investigadors, el que té una gran independència de criteri i es reconverteix i es tanca. Els grups de recerca del Max Planck es tanquen i tota la gent se'n va al carrer si es tanca. Se li donen oportunitats, se'ls dona un temps, però es tanquen. I evidentment, mentre funcionen, mentre se li dona, perquè les posicions són vitalícies, dels directors, mentre allà se'l manté molt bé i de vegades falla, cada un cert temps la cosa ha fallat. Però fixin-se, que l'últim Premi Nobel hi havia dues persones amb Max Planck. Està renaixent la ciència alemanya, que té una enorme tradició. Està renaixent, sens dubte. I una de les raons és que un sistema compacte, però molt eficient i molt ben finançat. Que, a més, en la societat Max Planck intervé l'Estat federal, però també intervenen els SLANs. Quan es crea un centre, és una negociació complexa. Tothom hi posa diners en aquí. Jo vull que aquest centre vingui al meu LAN i hi posaré aquests diners. I cadascú hi posa. Hi ha una negociació. A Alemanya, saben vostès, un sistema federal que... Ai, si m'he passat ja... Centres de tota una única compartida,
hem de veure com ens ho fem. Sistemes compartits, com ens ho fem, per tant, una visió geogràfica, temàtica i territorial dels centres pot ser necessari. Respecte al finançament, definir el que entenem per un grup de recerca. És això, aquest sistema, és dir, tot ha de ser un PI, tot investigador ha d'acabar sent, si no et promocionaràs, has de tenir el teu projecte, hem de fer això. Definir de forma clara els nivells, si ho tenim clar, diguem-ho, a Catalunya financiarem centres i personal, fem-ho ben fet i anem a buscar diners competitius. Ja està. De fet, el pressupost ho ve a dir. Són les auditories econòmiques, en manera d'avaluar les despeses en recerca, jo crec que ens ho hem de pensar, estem perdent molt de temps amb això. Per tant, definir les estratègies pròpies i crear circuits, jo crec que això és important. És a dir, si volem nosaltres competir a Espanya i Europa, hem d'influir que allò funcioni correctament. Hem d'aconseguir que els sistemes dels quals depenem funcionin. I, per tant, sí que hem de crear sistemes que ens ho permetin de fer això. Per tant, deixin-me fer unes conclusions. Avui dia parlem molt d'una ciència sostenible, que vol dir una ciència que respongui, que estigui ben finançada, que tingui el suport suficient i pugui respondre, per tant, continuïtat i claretat en les estratègies, en les accions, influir en els llocs de decisió. Si nosaltres no podem influir, depenem del que facin els altres. I de vegades passen algunes coses i de vegades no fan les coses que ens interessen a nosaltres. Vertebrar internament la ciència. Ho veiem, quan anem a fora, veiem la vertebració interna que tenen les comunitats científiques, Alemanya, França, tothom es coneix, tothom, bueno, ja competeixen, evidentment, com tothom. Però hi ha un cert coneixement intern i això, i aquest institut pot fer una funció en aquest sentit. I, per tant, necessitem un ús eficient i transparent dels recursos. I per acabar, també, bueno, és un altre tema global, hem de definir prioritats globals, hem d'incloure l'impacte ambiental en els paràmetres de priorització, hem de pensar si les reunions que fem té que veure. Ara, ja dic, la recerca molt amb competència s'està obrint el tema de la seguretat, anem al tanto, que això ens acabarà caient. Hem d'intentar vertebrar la ciència de forma global i fer una ciència oberta i responsable. Moltes gràcies. Benvolgut, t'has passat uns minuts, però el teu entusiasme i les teves idees ens fascinaven i no ho notàvem gaire, o no ho notàvem gens. Jo ho sento, però he tingut que... Voldria demanar els tres canals que tenim. Primer, les persones que estan a l'auditori, posteriorment el canal Zoom de l'Institut i el canal YouTube de l'Institut, que puguin començar a fer preguntes al respecte. Tenim una pregunta. El senyor Anicet Ramon Blanc Gibert. Moltes gràcies per una anàlisi completa i crítica que probablement molts compartim. Després dels anys de seguiment que has pogut fer, el got està mig ple o mig buit? Tenint en compte el context econòmic i social que ens envolta, quines perspectives per a la ciència podem esperar? L'informe darrer de la innovació regional de la UE no sembla molt estimulant per la nostra entorn, però contínuament generem investigadors competents. Fins quan podem mantenir el nostre sistema de ciència en aquesta situació i poder aplicar alguns dels teus suggeriments? Anicet, què vols que t'hi digui? A mi el que em preocupa del nostre sistema és la manca de continuïtat. Les pujades i baixades. Jo crec que hi ha hagut, ja que depenem de les polítiques de l'Estat espanyol, hi ha hagut moments de molts diners que s'han gastat d'una manera, recordo en temps d'en Zapatero, doncs hi va haver-hi doncs, una sèrie d'iniciatives que, bueno, que van ser, però van tenir continuïtat. I de repente apareix doncs, en l'any 2009 la crisi econòmica i es retalla d'una manera brutal els pressupostos de ciències, es congelen totes les plantilles i ara aviam què passa, si de repent doncs, arriben més diners, que seran benvinguts, sens dubte, com el gestionarem, si el gestionarem amb una certa racionalitat i si això es mantindrà, si és una cosa que pugui arribar a mantenir-nos.
Jo estic convençut de que nosaltres podem, o sigui, no, devem fer créixer el nostre sistema de ciència. Per tant, a la gent jove, jo crec que els hauríem de poder dir, però no estic convençut de que no sigui que sigui correcte el que se'ls pot dir, que necessitaríem que s'incorporessin al nostre sistema de ciència i tecnologia a casa nostra. Però ja veurem quina continuïtat té, perquè l'experiència demostra això, doncs, que tenim. Per tant, mira, és un got que s'omple i es buida. És un sistema que té, doncs, els seus... I crec que el fet aquest és especialment negatiu, perquè no ens dona una perspectiva. A vegades ens pensem que arribem a allò que seria lògic que estiguéssim i de vegades, doncs, pensem que veiem la realitat després, que no és així. Per tant, jo he repetit 4 o 5 vegades que la continuïtat de les polítiques és una necessitat grandíssima. Més qüestions? A l'auditori n'hi ha 2. Gràcies per la xerrada, Pere. Hi ha un punt que potser és cabdal i potser no hi has fet prou èmfasi, que és de cara a pensar tota aquesta gent que vol tornar o gent molt bona que hauríem d'incorporar, potser no s'aprofita prou bé tot el sistema universitari. És a dir, la manera que tenim actualment de triar, d'omplir les places que genera la universitat, que és sens dubte la part més gran de tot el pool, potser no es fa prou bé. I aquest seria potser un dels punts més essencials que hi hauria per recuperar molta gent que realment té mèrits i no se li dona l'oportunitat. Tens tota la raó. De fet, ja dic que els sistemes anglosaxons són les universitats que ho fan tot. I per tant, excepte algunes accions puntuals, però són les universitats i per tant tenen un sistema dinàmic i un sistema... De fet, bueno, tenim un ministre d'universitats que ha estat molta de la seva vida als Estats Units, que estic segur que deu haver pogut veure, és una persona que coneix bé, és una persona reflexiva i no sembla que aquestes reformes que estiguin fent en aquests moments vagin en la direcció que estàs dient. Pot ser que estiguem perdent una altra oportunitat. El que estàs dient tu és clau. És a dir, efectivament, hauríem de buscar un sistema universitari que ens permetés, doncs, d'anar identificant. Alguns potser estan aquí, els altres venen de fora. Això és el que sigui, però identificar com incorporar. I que en els departaments universitaris, en les facultats universitàries, ens interessa incorporar els millors que ens poden permetre, els millors, que té moltes facetes, però una d'elles, sens dubte, és la recerca, l'estar de fora. Però clar, també estàs a dir, si hem tingut no sé quants milers de persones que han estat, doncs, infracontractades en aquests moments, donant recolzament al sistema, també voldran voler una part de la seva... I això pot ser complicat. Vàries vegades ha passat això en la nostra història. Aquest que dius és clau, però no era el tema que volia. Ho he apuntat una mica. I també, d'altra banda, per què es creen els centres de recerca? Per què es va crear el CNRS? O sigui, és una cosa diferent. Per què es crea el Max Planck? Perquè les universitats no responen. Hi havia una desconfiança en la universitat francesa, que és napoleònica, i l'Alemanya, que també és napoleònica, i fins ara no hi ha hagut accions per estimular les universitats, tant a França com a Alemanya. Per tant, què fem? Si volem una ciència potent, fem una cosa al costat. Fem una cosa al costat perquè les universitats no responen. I aquest continua sent... A França s'ha reconvertit, perquè el CNRS, en general, el que dona suport a les universitats. Però no en Max Planck, no. És una cosa ben diferenciada. Per tant, el que dius tu és absolutament clau. Sí. Sí, Pere, moltes gràcies per la xerrada. Aviam, si vinguessin ara, no m'ho suposar, diners aquests, el Next Generation,
aquí a Catalunya hi ha centres cerca i hi ha una certa capacitat autonòmica que el CSIC evidentment no ens deixarà fer, però si vinguessin en aquest cas, esclar, tenim una sèrie de problemes relacionats amb el tema climàtic, amb el tema energètic. Catalunya té uns problemes determinats que a vegades són comuns amb altres o a vegades poden ser més específics. I la pregunta seria, seria moment de començar a prioritzar temes d'investigació i no deixar que som un país que volem investigar tots i de tot? Mira, jo crec que això s'hauria de fer amb els centres. És a dir, els dos pilars de l'Europa, malgrat les dificultats que ja he dit una mica, són els que són. És a dir, jo crec que s'ha identificat correctament. Tenim un pilar d'una ciència basada en la curiositat, i que donem tots els diners perquè sigui així i perquè funcioni correctament, i aquí no prioritzem res. Però al mateix temps tenim una necessitat, per exemple, doncs, de fer avions que no facin servir combustible, i tenim Airbus. Escolta, si ara de repente Airbus fracassa, imagina't Europa, com quedarà? Doncs, i moltes d'aquestes coses, no? Per tant, els centres, jo crec que... els dos pilars hi són. I per tant, no crec que s'hagi d'abandonar de cap manera, i tots nosaltres hem defensat aliar-s'hi aferrissadament, perquè creiem que és essencial per la nostra ciència i pel futur de la recerca de tota Europa. Al mateix temps, bueno, hi ha un pilar que també és normal. Escolta, volem en aquests moments... Vas, jo sincerament crec que s'ha fet bastant malament aquesta priorització a Europa. I aquí, quan s'acaba fent aquí, es copia el que fa Europa, essencialment es calca, perquè no tenim mecanismes. No tenim... Com ho definiries? És a dir, no tenim una ciència, aquesta que diguem la vertebració de la ciència, és que no existeix, no tenim un sistema, diguéssim, que és, bueno, aquí a Catalunya, en la llei de la ciència, es crea un consell assessor, ja veurem què passa, si es crea, si funciona, però no hi era. I, vaja, i aquesta priorització feta a Espanya, els consejos, els comitès aquests no han funcionat mai, i aquestes tàctiques del CSIC són qualsevol cosa. No tenim aquesta cosa. No, però com la teva intervenció, el títol es referia, més semblava específicament a Catalunya, deia, no t'entorn, estic d'acord amb el que dius, però hi ha una cosa que és una realitat, que els recursos sempre seran limitats. És un país petit i sempre seran limitats. Per tant, jo crec que tard o d'hora alguna cosa s'hauria de prioritzar. Sí, però jo crec que hem de mantenir un volum important de ciència oberta en la qual la gent hi pugui anar. I després prioritzar el que tu vulguis, evidentment que sí, evidentment que sí. Jo ara també m'he descuidat de dir, però en un moment determinat, em sembla que va ser l'any 90, quan el Joan Albagés era comissionat, em sembla, es va fer un acord CSIC Generalitat per prioritzar les polítiques, per tenir les polítiques comuns. És a dir, hi ha hagut diversos intents, és a dir, al principi va haver un intent inclús de transferir el CSIC a l'Institut. I després se'n va parlar. Encara deu estar vigent, el que passa, mai ha funcionat, mai s'ha reunit la comissió mixta. Però hi havia una comissió mixta per prioritzar aquests diners, que són molts diners els que es gasta l'Estat en una institució de recerca, que jo crec que aquí, bueno, hi ha instituts que sí, que hi ha, i que a més, bueno, hi ha investigadors valuosos, i no dic pas que no, jo mateix. És a dir, no dic pas que no siguin, però vull dir, no participen. En la llei de la ciència, el CSIC surt un parell de vegades com si no existís. Com si no existís. Jo crec que existeix. I els hauríem de dir els uns i els altres que aquí estem gastant uns diners molt equivalents a moltes altres coses, i que no intervé per res. Per tant, això, hauríem d'utilitzar els diners que hi ha d'una manera molt més eficient del que s'està fent ara. Hi ha aspectes que estan allà, que van tirant pel seu compte, i no hi ha cap manera de ni treure'n partit de moltes d'aquestes coses. Molt bé, gràcies. Hi ha una altra pregunta via YouTube. El senyor Lluís Rovira Pato
Diu, benvolgut Pere, l'avaluació institucional en parets internacionals és una eina interessant que hem emprat al centre CERCA des de fa gairebé 10 anys per millorar la recerca. Els resultats són bons. Caldria extendre-ho a la resta d'actors del sistema tant a Catalunya? Gràcies. Lluís Rovira, director CERCA. Lluís, jo crec que tens... Heu fet... Jo crec que el fet de que vosaltres hàgiu fet dependre algunes de les vostres accions d'unes avaluacions externes és molt important. Eh? I bueno, jo crec que potser sí, que s'hauria... Però quines... Ja vosaltres ho feu perquè vosaltres financeu... Bueno, perquè a través del CERCA la Generalitat financia els centres. Eh? I per tant, aquesta finançació depèn d'aquesta finançació. Per tant, ja, jo crec que tota avaluació amb criteris oberts, amb participació llunyana del sistema, ben feta, i crec jo, sense mecanismes d'aquests automàtics, de polinomis i coses d'aquestes, crec que és bona, crec que és imprescindible. La gent té que respondre, la gent té que respondre. No respondre si s'ha gastat aquests diners d'un viatge per fer no sé quines coses, sinó té que respondre davant de panells internacionals. Per tant, la tendència que teniu, jo, a mi em sembla, sens dubte interessant, potser es podria repensar algun aspecte, però jo crec que cap aquí hem d'anar. Hem de respondre tots plegats d'allò que la societat ens dona, que paguem impostos i ens venen a nosaltres. Hem de respondre d'això. Permetem una petita pregunta a Pont. La consellera de Recerca d'Universitats i Recerca la setmana passada va aprovar el pressupost, aquest pressupost que s'ha aprovat fa uns pocs dies, deia que a polítiques de recerca es dedicarien 292 milions d'euros i que era un percentatge molt gran. Jo recordaria que el Liceu té un pressupost anual de 50 milions d'euros. L'òpera és un tema meravellós. No es discutirà això. Permetem que demani la teva opinió d'aquesta proporció o desproporció al respecte. Sí, sí, no, no. Bueno, és el que... Fixa't que els diners que Espanya com a estat, incloent-hi totes les seves estructures, dedica a recerca, continua sent molt inferior a qualsevol país amb el qual nosaltres podríem competir o al qual nosaltres ens voldríem assemblar. I, per tant, el finançament és clar, estem per sota i bueno, això es transmet a tot. Aquests diners... bé, quan es gasta el CERCA? L'ICREA quan gasta? Quants diners té? Ja no ho sé. Ja no ho saps? Quan era? Però vaja, de l'ordre de... 30 milions, eh? De l'hora 30 milions. La CSIC en té 1.400. Fa moltes coses, eh? Financia centres, financia moltes coses. Crec que tot això hauríem de... Mentre estiguem i mentre la consellera del pressupost digui que hem d'anar a buscar diners i la meitat venen d'Espanya, doncs hem d'intentar doncs que això... no se'ns en vagin per camins estranys, perquè ja veurem què passa amb la Next Generation, eh? Cap on se'n van aquestes coses. Aquí és clar, aquests diners s'haurien de pensar molt ben pensats, s'haurien d'utilitzar d'una manera molt, molt clara, però evidentment, com a xifra, sembla francament insuficient. Sembla francament insuficient. Ara els de cultura diran el mateix, eh? Els de cultura diran el mateix. I jo també t'haig de dir-te que aquí a Catalunya tenim una recerca en biomedicina que en aquests moments ha crescut moltíssim, que crec que està molt bé. Crec que aquí s'ha fet una cosa molt important, que és enganxar-la amb els hospitals, que és una cosa que jo crec que és modèlica en aquest sentit. Però també t'haig de dir-te que jo crec que s'està creant una sèrie d'investigadors biomèdics que no sé què en farem de tota aquesta creació, perquè és realment una part importantíssima dels diners que aquí estem dedicant. I en aquestes prioritzacions que dèiem, bueno, de facto ho estem fent.
estem prioritzant la recerca biomèdica d'una manera absolutament molt prioritària i em sembla molt bé perquè hi ha gent molt bona, però el conjunt és molt gran, és una proporció molt gran. Sí, jo voldria també fer una pregunta, que tinc curiositat. Els fons de recerca que nosaltres utilitzem, com has dit, en gran part venen del govern espanyol perquè n'hi ha hagut les transferències. Si hi haguessin les transferències i la part que ens correspon o per població o per PIB, que això ja seria discutible, fos a disposició de la Generalitat, i sortiríem guanyant o perdent respecte a la concurrència que ara tenim per mèrits. Aquesta és una pregunta molt interessant, perquè si tu et mires la proporció... De fet, jo recordo una vegada discutint-ho amb un conseller, que li vaig preguntar això, que en un moment determinat es van transferir els diners al País Basc en temps de la Garmendia. I per què no ho fem nosaltres? Ja vaig preguntar. No, no, és que nosaltres en traiem més si anem nosaltres amb sistemes competitius. Això està molt clar en biomedicina. Amb els fons competitius de biomedicina de Catalunya se n'emporta, no sé, gairebé la meitat, en alguns casos, més del 30% segur, se n'emporta. Amb el resta, no n'estic tot segur, però t'haig de dir-te, això és veritat? Això és veritat? I per tant és un argument a favor de no transferir res, anem allà a competir, però aquí hi ha d'haver-hi dues condicions. Una, que la competició sigui lliure, correcta, i no sempre ho és. No sempre ho és. Potser amb els projectes aquests de l'EAI són bastant, dintre de tot, bastant correctes. Hi ha tota una munió de projectes en els quals només en tens, per exemple, un que a mi em sembla crucial, que és el Ramón y Cajal, que només en tens les resolucions si veus la composició del tribunal. I no estic, hi ha de tot, però no tenim una, no estem, jo no estic convençut, i fa anys que ho estic dient, que tinguem un sistema que sigui just, correcte, i que s'escolli, es distribueixi d'una manera correcta, i que no s'interfereixin entremig. Jo recordo haver parlat moltes vegades amb l'antiga secretària d'Estat, la Carmen Vela, que li deia, escolta, poseu, oi que el Severo Ochoa, els tribunals són tots estrangers, i mira els resultats que dona. Per què no poseu estrangers a tot arreu? Jo he participat en projectes a França, a Alemanya, a Holanda, en panels de devaluació de projectes. Per què no porteu estrangers? El fet que hi hagi un sol estranger en un panel ja canvia completament, perquè llavors no pots dir, oi, aquest és muy majo, no sé què. Això no pots dir-ho. Llavors, per què no ho feu? Ah, no, que no se puede. Sí que es pot, perquè el Severo Ochoa es pot, saps? Per aquí hi ha una, per tant, hem de tenir d'una banda, aquest és un argument que jo he estat fent, és a dir, hem d'estar convençuts de que el sistema és just i es distribueix d'una manera correcta. Per tant, hem d'influir-hi d'alguna manera. I després, potser si es transferíssim i ho féssim molt bé, potser ho faríem, potser no tindríem tants diners, però potser estaríem més indistribuïts, si ho sapiguessin fer bé, que tampoc estic segur. Però potser hi hauria l'oportunitat. L'ICREA continuo pensant que s'està fent molt bé. Però vaja, potser altres coses. Jo vaig participar també en una avaluació a la Gagurri i vam intentar-ho fer-ho el millor possible, amb participació d'estrangers i tot. Jo crec que es va fer bé. No ho sé, però aquí és una decisió política, Aquí és una decisió política, sens dubte, interessant. Bé, són les 8, estem complint... és una hora i mitja hora. Estem complint l'horari, no veig més preguntes per als tres canals. Bé, només agrair-te que ens has donat una visió panoràmica d'altíssim nivell, fruit de la teva experiència, que és altament enriquidora per a tots els que ens escolten. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.